presenta una activitat i una novetat dins el que és la programació de la Festa de l'Estendard i la programació d'hivern de l'Ajuntament de Palma. En primer lloc també vull introduir els que avui són presents en aquesta roda de premsa, tot i que no necessiten presentació, com és el senyor José I. Lavalde de Palma, la senyora Joana Drové, regidora de Turisme i Comerç, i el senyor Carlos Garrido, creador de l'espectacle que avui presentam, que és la gran aventura de Jaume I. Aquests darrers anys, des de l'àrea de cultura, quan vàrem veure que era possible combinar aquesta nova iniciativa de l'Ajuntament, que després es balla i la regidora també ens explicaran, i la divulgació de la història i el patrimoni, evidentment aquí hi ha una persona clau en tota aquesta feina al llarg d'aquests darrers anys, que és en Carlos Garrido. Si bé l'interès cap a la història i el patrimoni per part dels ciutadans ha anat incrementant, i una mica més enllà de la lectura de llibres especialitzats, allà ha tingut un paper molt clau tota l'organització de rutes i d'espectacles, i en aquest cas un paper molt clau la feina que han fet professionals com en Carlos, que fan una combinació d'allò que és espectacle, teatre, música, però amb una rigorositat i una fidelitat a la història impecable. Jo res més, ja vull passar la paraula a la regidora, a Joana Drové, perquè també us vagi explicant una mica aquesta nova iniciativa des del punt de vista turístic. Ja ho he dit, des del punt de vista cultural és vincular la difusió de la nostra història i patrimoni, acompanyades i introduir una activitat més dins el programa de la Festa de l'Estendard que celebram dia 30, dia 31 de desembre. Des de la regidoria de turisme fa aproximadament 4 mesos i a petició de Balla vàrem iniciar el camí per fer de l'Ajuntament una institució oberta també els caps de setmanes. Per tant, ens encanta aquesta iniciativa que quedi inaugurada amb aquest acte d'avui, i a partir d'ara tots els diumenges l'Ajuntament se podrà visitar, se podran fer visites en el Salón de Plens, ajudant a que Palma sigui una ciutat oberta. No només gràcies a la iniciativa del sector privat, sinó també gràcies a la iniciativa del sector públic, en aquest cas de l'Ajuntament. Ens encantaria que la resta d'institucions s'anessin sumant en aquesta oferta d'institucions públiques obertes el cap de setmana, ja que el que ens demanen els turoperadors, el que ens demana el sector turístic en aquesta ciutat pel cap de setmanes i pel hivern, per ser referent en turisme de city break i en turisme de cap de setmanes, és que la ciutat tingui molt oferir. Palma té molt que oferir. Aquest espectacle es diu La gran aventura de Jaume I. És la gran aventura perquè la conquesta de Mallorca va ser un fet decisiu per la vida i per el regnat d'en Jaume I, que ell mateix ho va recordar durant tota la vida. Amb la qual cosa, per ell va ser l'inici real del seu ofici de rei, i al mateix temps va ser una veritable aventura, perquè era la primera vegada que una corona de tot el que eren les Espanyes en aquell moment conqueria un territori insular, un territori més enllà del mar. Aquest espectacle és senzillament presentar en Jaume I com un personatge accessible, real i interessant des del punt de vista tant humà com històric. Nosaltres hem agafat el llibre dels fets, que és un llibre que habitualment és difícil de llegir perquè és un llibre complicat i fosc, i hem rescatat les parts que per un auditori actual tenien més interès, amb la finalitat de presentar un retrat d'en Jaume I. De manera que la nostra intenció és que quan el públic surti de veure aquest espectacle tingui la sensació de que s'ha pres un gin tònic amb en Jaume I. No? I ha pensat, hombre, pues aquest tio és així o és aixà, o és simpàtic o no és simpàtic, etc. No? Doncs és això, aquesta és la part de la història que ens interessa i és la que intentem transmetre
gràcies a la conjunció, també som un equip petit, però a la conjunció de grans professionals, en Rodo Gené, que fa d'en Jaume I i interpreta aquest personatge difícil amb un català un poquet medieval, no? Després, na Mariona Fortesa, que fa un romans, que la música està treta del romans del Comte Arnau, per tant, és una música medieval, i que va contant el que passa, i després en Dominic Hull, que és el responsable un poquet de tot el que serà la part tècnica d'aquest espectacle. Aquest espectacle nosaltres ho vam concebre pensant a la Festa de l'Estendard, que no sabíem si es podia fer encara o no, perquè ho van fer ara, quasi fa un any, van començar a treballar amb ell. I ho vam provar a l'estiu passat a Santes Creus, a Tarragona. I vam veure que funcionava molt bé, que agradava, i per això vam fer la proposta de representar-lo aquí, perquè realment hi ha coses curioses. Per exemple, el dia en què se fa aquest espectacle, abans ho recordava en Rodo, és el dia en el qual en Jaume I va deixar de dormir abans d'entrar a Medina Mallorca. Ell diu que se va passar 5 dies sense dormir abans d'entrar, abans de la conquesta, amb la qual cosa, si se fa el compte enrere, penseu que des del dia en què se faci aquest espectacle fins al dia, el dia de Sant Silvestre, el Jaume I no va dormir d'angoixat que estava. Per això que vos deia abans, perquè realment era un moment transcendental per la seva vida. Aquest espectacle és una proposta més de portar continguts històrics en un altre format, en un format que sigui més modern, que estigui en certa manera d'acord a la sensibilitat d'avui en dia, que se basa en l'internet, en YouTube, etc., que té uns altres paràmetres que el que tenia la divulgació d'abans, i sobretot utilitzar l'emoció com vehicle per transmetre coneixement. Això diria que és una mica la nostra tàctica, la nostra estratègia, que ens ha funcionat molt bé, transmetre coneixements històrics, no a partir d'acumulació de dades ni de fetges ni tot això, sinó fent que el públic entri en un personatge i que el públic entri també en un monument, entri en un recinte. En aquest cas, el públic podrà entrar en aquest saló de plens tan espectacular, amb aquest retrat d'en Jaume I presidint-lo tot, i fer un doble viatge. Farà un viatge cap enrere i farà un viatge també aquí mateix, coneguent aquest espai en un entorn i en una finalitat totalment diferent. Penseu que aquesta veu que sentirà el públic és la veu d'un personatge que va ser contemporani de Santo Tomàs d'Aquino, de Dante Alighieri, d'Alfons de ser el savi. És a dir, és com si tinguéssim l'oportunitat de sentir la veu d'un home del segle XIII, que no només ens explica la història, sinó també ens explica la seva ànima i el que hi ha dins. Aquesta és la nostra proposta i esperem que agradi, i estarem per allò. La veritat és que estic molt content d'estar aquí avui amb aquesta presentació per dues coses. La primera, per l'activitat que explica molt bé en Carlos Garrido, molt millor que el pugui explicar jo, que es desenvoluparà en aquest Saló de Plens. Un lloc molt especial que jo crec que tenia que donar-li un contingut també, donar-li una vida, fer ús d'ell més enllà de l'activitat que fins ara havia fet l'Ajuntament, perquè aquest Saló de Plens és de tots els ciutadans, l'Ajuntament és de tots, i això ha de passar de ser una frase a ser una realitat. I començam per aquesta realitat, per ja posar en marxa un espectacle que es desenvoluparà aquí, que jo crec que és un escenari fantàstic i que serà una activitat que disfrutaran molt les persones que vinguin i que per mi serà un bon inici d'aquesta nova etapa de que l'Ajuntament s'apropi i s'obri als ciutadans. En Carlos ha fet, jo crec que una obra que
explica molt bé la figura de Jaume I, una persona fonamental en la història d'aquesta illa, d'aquesta ciutat. També li acompanyarà Mariana Forteza i Rodo Gené, que seran, que avui estan aquí, els protagonistes, els dies que es desenvoluparà l'espectacle, que són el dia 27 de desembre i 17 de gener, i que tots podrem disfrutar i jo convidar la gent a que pugui venir. Però també, com deia, això és una primera passa, i vull agrair la feina que han fet des del Departament de Cultura i de Turisme, perquè l'encàrrec que els hi vaig fer des del principi era que s'obrís l'Ajuntament a la ciutadania. Ho hem fet als veïns perquè vinguin a xerrar amb els regidors i el balla dels seus problemes, de les seves propostes, de què passa al seu barri, al seu carrer, però jo volia anar més enllà i l'Ajuntament, els diumenges que està tancat, tenia que obrir-se a la ciutadania. Els residents i els turistes hem de disfrutar d'aquest espai, d'aquest edifici, que és el cor de la ciutat i que tenia que estar obert els diumenges en lloc d'estar tancat com fins ara. De dilluns a dissabte sí que s'utilitza com un edifici de feina i, per tant, de moment no és possible compatibilitzar les visites, però sí a partir del diumenge 24 de gener l'Ajuntament estarà obert a la visita, tant de residents com de turistes. En el seu moment s'anunciarà com se fa la reserva per poder venir en aquesta visita, però sí ja anunciem que l'Ajuntament també en aquest aspecte s'obre a la ciutadania i als nostres visitants. Crec que és un exemple d'una activitat que suma cultura i turisme, una altra també, i que sumarà la ciutat en aquest objectiu que tenim, que en temporada baixa i mitja doncs, tingui més visitants, més turistes, i és el que cerquen és una oferta cultural, patrimonial, gastronòmica, que Palma ja té i que pot oferir més. I començant per l'Ajuntament, com ha dit molt bé la regidora, espero que en el futur s'afegeixin altres edificis institucionals també molt importants de ciutat que val la pena visitar. I també perquè hi ha ciutadans dels que venen a veure el dimarts, la darrera setmana, una senyora de 80 anys, que li vaig convidar a entrar al saló de plens i que em va dir que era la seva primera visita en tota la seva vida. I jo crec que això no pot passar, que els ciutadans de Palma han de venir en normalitat al saló de plens, no únicament quan hi ha un ple i un tema que els hi afecta, sinó com a ciutadans a disfrutar del seu edifici, com venen ara, a disfrutar del Betlem. Hi ha molts ciutadans que fan cua per veure'l. Però jo crec que ha de passar el mateix en l'Ajuntament. Aquesta és l'idea, obrir l'Ajuntament a la ciutadania, als turistes i oferir el que tenim per donar exemple i perquè el que demanem a la resta primer ho hem de fer nosaltres. I que jo crec que aquesta és la dinàmica, obrirem l'Ajuntament a partir del dia 24. Escoltem aquesta història tan singular d'aquell rei que guanya terra enmig del mar. La vida del rei en Jaume va començar sense pare i sense mare en soledat. D'aquesta circumstància, dificultat, va treure força i constància per a lluitar, per a lluitar.